el plaer de presentar la ponència titulada Festa de la Taronja. D'una banda tenim a Glòria Lagarda. Mamà. Que, bueno, pues ven una antigua alumna del CEP Josep Iturbi, que se diu Eva. I de l'altra banda, pues, tenim a Julio Càrrec i Ballester, que també és un gran proestre, i ve en 4 actuals alumnes també del CEP Josep Iturbi, que són Anna, Sara, Mara, Mercè i Marc. Mercè, Mara, Anna, Sara i Marc. Junts ens explicaran com naix i es desenrotlla la Festa de la Taronja, un projecte que demostra que es pot aprendre gaudint del que ens envolta. Ja podem començar. Anem a presentar a Eva, vaig a fer-li unes quantes preguntes, que, com ja sabem, li diuen Eva, però quants anys tens? Quants anys tens? 9. I ahir què va ser? El meu cumpleaños. Es va fer ahir els 9. I a quin curs vas enguany? Tu ho saps, no cal que diguis, que tu ho saps. A quin curs vas? Segon. De primària. De primària. I vols que comencem ja a fer l'explicació de la Festa de la Taronja? Comencem? Mireu, nosaltres anem a explicar la part infantil i també la de primers cicles de primària. I després Julio i la resta de companys ens explicaran el que fan en segon i tercer cicle de primària. En la presentació veiem què és. Què podem dir? Què és? De què? És una celebració dedicada a la taronja. Per què la celebrem? Doncs la celebrem perquè quan preguntàvem als alumnes diferents aspectes sobre aquest fruit, veiem que no sabien molta cosa sobre la cultura de la nostra terra. I així, amb diferents activitats, podien descobrir el seu origen i la importància de consumir fruita. Ahir en la presentació n'hi ha més coses, però vull fer-ho més resumit. Després, sempre s'havia celebrat la castanyera, però vam dir, algo que està més pròxim, doncs anem a fer la taronja. Així que el que se va fer, després anirem explicant, però vull preguntar-li a Eva quins objectius són els que volíem aconseguir. Tens algun? Sí. Digues. Digue-ho fort. És que està nerviosa, però se ho sap. Què estic pensant? Digues. Aprendre en activitats divertides sobre la nostra cultura i alimentació saludable i conèixer tot el que se pot fer en la taronja i disfrutar de la festa. Molt bé, Eva. Després, a més, forma part de la PGA, de les programacions d'aula i en les situacions d'aprenentatge sempre incloem una sèrie d'aspectes que tants coneixem, com són els objectius generals d'etapa, les competències clau, els criteris d'avaluació, però això m'ho salte. Pel que fa a la seva història, Eva, tu saps quants anys tenies quan la van començar a fer allí? 1. Tenia un anyet i encara venia, però clar, encara no era alumne, estava participant, però tenia un anyet i no se'n recorda. I com he dit abans, per què se va fer? Perquè era algo més pròxim a l'alumnat i tenia més sentit que no pas les castanyes o la castanyera que no la podien veure pel seu voltant. Perquè alguns d'ells, a més, tenien familiars que treballaven en el sector, com és anar al magatzem, acollir taronges, portant-les en el camió. I això
Així es volia donar valor a la nostra fruita tan cultivada durant tants anys. Però, què volies dir, lo de la castanyera? Que venia o no? Igual venia o no? Sí, igual venia. A pesar de que no diem la festa de la castanyera, li vam dir festa de la taronja i la castanyera. Igual venia, igual la teníem durant la setmana, algun dia venia a visitar-nos. Es va incorporar la figura de l'encaixadora. Això, com ha sigut al llarg dels anys, va començar en el 2000. En quin any era? Si tu tenies un any i vas néixer en el 18... Novembre del 2000. de 9. En el 19. Clar, se va començar a fer en el 2019, però any rere any anàvem modificant una sèrie de coses. I clar, va aparèixer la figura de l'encaixadora, clar, estava la castanyera i l'any següent doncs, l'encaixadora. I cal dir que en la pandèmia vam poder fer-la. No. No, perquè no podíem fer cap festa. Fins que ja vam tornar a poder celebrar, així ja se va fer una comissió, que en la comissió de festes se dia la festa de la taronja, i estava formada per 2 mestres d'infantil i 3 mestres de primària. Així les reunions les fèiem setembre, octubre, novembre, i ja ens basàvem a tot el... I ens basàvem a ficar la data, el llistat de material necessari, totes les empreses col·laboradores, les famílies, tot el que teníem que anar organitzant. Ara sí, espera't. Sí. Ja ha dit Eva que el celebrem en novembre i l'horari és, com és en jornada contínua, comencem, és un divendres normalment, de 9:45 fins a les 11:15. Les mares i els pares, tots els familiars que volen, el que fan és entren i munten les taules. Després en les fotos ho veureu un poc millor, però munten totes les paradetes i ja a les 9:45 comencen. Al llarg de la setmana també se fan altres visites, com anar a l'hort, a les tendes, a la cooperativa, als magatzems i tot. Sí, al principi, com he dit, només era infantil i primer cicle i després ja se va unir tot el centre, tota l'escola. El que estàvem dient de l'organització de la festa, que els pares venen a muntar i després ja se comença i tenim un plànol on sempre se fa la mateixa roda. Per exemple, quan Eva estava en 5 anys, nosaltres vàrem fer, tu te recordes què vàrem fer? La melmelada. Ah, la mermelada. Vàrem fer un taller de melmelada de taronja i d'aquesta melmelada que vam fer, doncs en la nostra parà n'hi havia la melmelada. I començaven, a veure si... Sí, per exemple, si jo era la tutora de 5 anys, el que fèiem era, començàvem en eixa parada, estaven les famílies portant i distribuint el menjar de la melmelada i quan acabàvem anàvem a la macedònia i després anàvem a la manualitat, després al suc, després al llaurador i a l'encaixadora i a la coca. I tots els anys seguíem la mateixa roda. Així veurem un recull de fotos del 2019 al 22. Eva, fija't perquè tens que mirar a veure on estàs i explicar-los què és el que estaves fent. Mireu, ahir n'hi ha diferents fotos que a més se fa una exposició al hall, cada any se fa de forma diferent, però aquest any, per exemple, estava uns caixons antics, una màquina de diferents eines i ferramentes de polvoritzar antiga, una de les modernes, el tratge de llaurador i també les famílies fent la macedònia, el suc, la coca de llanda, l'encaixadora, el llaurador fent l'explicació conforme se planta. Estàs mirant-ho? I quan acabàvem la festa
Alguna que altra volta, en tot l'espeix, van fer perfum o tipus ambientador per a casa. I ahir ja t'has vist. Què estaves fent ahir? En una estic fent suc I en l'altra? i en l'altra estic vestida de llauradora. Doncs sí que s'ha vist, està vestida de llauradora, que quan era la castanyera els diem si volien anar vestits de castanyeres o castanyeros, es vam dir que anaren el que vull que era de llaurador, llauradora o encaixador i encaixadora. No apareix ninguna foto d'encaixadora, però n'hi ha alguna que altra. Després ahir segueixen havent més fotografies de la preparació de quan feien la decoració de les taules, les decoracions del hall, tot el que ens donava bagui, videca a nivell de taronges, i en infantil i primer cicle vos he ficat un poc els participants que sempre solen ser, que són 200 alumnes, i el temps en cada parada són de 10 a 15 minuts. La roda que havíem dit que se fa, i ara, Eva, m'agradaria que digueres cada una de les parades. Quina seria? La primera manualitat, el suc, l'encaixadora, Que està ensenyant conforme se fica el paper. i el llaurador. La coca, T'agrada la coca? No? T'agrada molt? T'agrada més la melmelada? No. Oi? I la taronja sí? la taronja, Sí. I què més? la mermelada i la macedònia. I així seria la part d'infantil i primer cicle. Ara donarem pas als nostres companys de... On voleu ficar-se? Sí, ara se ficarem. Bueno, pues nosaltres anem a explicar de segon i tercer cicle de primària, i com veieu aquí hi ha un stand, i no és un stand qualsevol, perquè tinc la sort de tindre un professor que està ahí, que pot saludar, Marc, que és col·leccionista de tot tipus de coses relacionades amb la taronja. Tenim ferramentes antigues, tenim també diferent etiquetatge, inclús hi ha etiquetes que tenen fins a 100 anys, o sigui que, és més, li van fer un reportatge en Apunt, o sigui que no és tonteria. I això, i també voldria dir una cosa, que si algú té algun tipus d'etiquetatge, d'algo per cobrir o algo que tinga guardat, que nosaltres estem disponibles a agarrar-ho perquè Marc és col·leccionista i això duraria per sempre, o sigui que ja ho sabeu, que després mos podeu comentar. Bueno, continue. Pel que fa a la festa, doncs igual, som uns 200 alumnes, i això. I considerem és una festa d'estacions que estan dirigides per diferents alumnes, per diferents professors, però també és interessant perquè ahí també fem la col·laboració familiar, perquè intentem que en cada posta també hi hagin famílies ajudant i tot això. I a part d'això també fem unes activitats complementàries, que fem diferents excursions relacionades amb la taronja que després l'alumne Marc ens les explicarà. I això, i ara anem a començar les diferents estacions que ara vos comentaran els alumnes. Hola, jo sóc Mercè Gira Lagarda i vaig a presentar 2 estacions. La primera estació és vídeo de preparació d'almíbar i degustació. En aquesta estació ens posen un vídeo de com se fa en almíbar i després ens donen un potet per a tastar. La segona estació que vaig a explicar és vídeo de curiositats de la noneta i tastar. En aquesta estació ens fiquen un vídeo de curiositats de la noneta i ens donen una noneta per a tastar-la. La veritat és que la noneta està boníssima. Hola, soc Mara i vos vaig a presentar unes altres 2 estacions, el logotip i la melmelada. En el logotip, tots els xiquets fan uns dibuixos per a que se puga fer un concurs. Qui guanya el concurs, i va ser el dibuix de l'any següent en la taronja. I la segona és la melmelada,
que el professorat i algunes famílies fan una melmelada per a que després els xiquets ho puguen provar en pa. El rap de la taronja. El rap de la taronja és una fulla que ens donen amb unes paraules que concorden amb la fulla. Quan ja hem posat les paraules en la fulla, en aquest cas que estem bé, el professorat revisarà i ens posarà una base de hip-hop i el cantarem. Us vaig a presentar memoritzar cartes. El professorat col·locarà unes cartes en terra o en la taula i tindràs que anar a memoritzar les diverses cartes relacionades amb la taronja per formar les parelles. La coca en llanda. La coca en llanda és una recepta d'una coca amb taronja que ens donen un tros a provar i si t'agrada ens donen un tros més gran. Després us vaig a presentar el quiz en moviment. En el piso tindrem dibuixat diverses opcions, A, B, C o D, i algun professor dirà preguntes i les respostes. Tindràs que anar corrent a la resposta correcta i dir la correcta. Hola, soc Marc i vos vaig a presentar les isides que fem. Són xicotetes excursions que són importants ja que aprenem de diferents entorns. En tercer i quart van a cooperativa taula, a un insectari i a un hort. Finalment, cinquè i sisè van a magatzem de fruita i a hortalisses Bagú. I així s'acabaria la presentació. What's up when I have this great idea to hit a strip club, but I'm never going there, no never again. All the money was gone in 4 minutes or less. Now what's so complicated? What can't you see? That